Diuen. Diuen que fa molts i molts anys, en el més profund d'una grandiosa i immensa vall, hi hagué un gran bosc d'arbres gegants. Diuen que les seves branques eren tan i tan altes que podien acronar suaument els cims de les muntanyes. Diuen que aquestes branques eren tan amples i tan gruixudes que milions d'ocells venien a posar-s'hi a sobre a descansar. Conten que eren tan plenes i tan tupides de fulles que la llum del capdamunt del cel, per baixar fins baix de tota la terra, només podia passar a través d'elles, dolça i delicadament. Diuen que aquests arbres tenien un tronc tan ample i tan gruixut que ni cinc homes junts no l'haguessin pogut abraçar, i que l'escorça era plena de relleus i filigranes preciosos, i si t'hi acostaves, en senties el perfum, l'aroma. I si escoltaves atentament, podies sentir el bategar de la saba, pujant amunt i avall, donant vida a aquells éssers gegants. I les arrels? Estem a Clovenda de Festival, és l'últim de 52 espectacles que hem proposat aquesta desena de dies a l'Eva Penedès, i avui tenim una Clovenda amb un espectacle que es diu Concert d'Amor i de Mort, amb el David García, guitarrista, i jo mateixa. Ens hem permès la llicència de posar-nos els programadors, diguéssim, a l'escenari, i és un espectacle que vam pensar que era molt escaient també per Clovenda. Vam parlar amb Subirats, que és el terme municipal on ho fem, perquè és com a molt agombolador, és com a molt intens també, és com una espècie de recolliment, que és, després ja farem la festa, però en tot cas volíem també aconseguir aquestes sensacions d'entrar una mica en una cosa com a molt, molt especial de continguts i poder-ho oferir a tothom. Durant hores i dies, dies i setmanes, aquell home va resar a tot aquell qui el volgués escoltar, i conten que al cap del temps, quan ell tan sols esperava i esperava, ja no esperava res potser, algun miracle que passés al seu voltant, conten que un matí va sentir un soroll estrany. I amb les cames tremoloses es va acostar a la llinda de la porta, allà a la balma, i els seus ulls van veure un espectacle que fins aleshores només havia pogut imaginar. Concert d'Amor i de Mort són textos i poesies vinculades a l'amor i a la mort. Amor incondicional, la duresa de l'amor, la tragèdia de l'amor i la tragèdia de la mort, amb la bellesa que té l'amor i amb la bellesa que té la mort. Poesies i textos, tot és contemporani, excepte dos textos de tradició oral, que de fet són els més punyents, potser perquè jo sempre ho defenso ferrissadament, la tradició oral parla de la vida, i res millor que la tradició oral per entrar directament acurant, com diria el Toni Gomila a l'espectacle que vam fer l'altre dia a Llorenç, acurant directament al cor. Per què vas amb el pastor? Ves on vulguis, fes el que vulguis, desitja per tu mateix, pensa per tu mateix, digues què vols, on vols anar, què vols tenir, jo t'ajudaré, jo t'ho donaré. Abre, pensa, pensa què vols, desitja, pensa-ho, jo t'ho donaré. Abre, què vols, què vols, què vols? I l'arbre es va deixar envair per aquell so, i tota la seva saba es va impregnar de desig, i en un instant ho va saber que volia tenir sobre totes i cada una de les seves branques milions i milions d'ocells de color blau. Ocells amb les plomes blaves com el cel i el mar, ocells amb les plomes més brillants que les estrelles, ocells amb les plomes més fines que la seda, i tot va ser desitjar-ho i tenir-ho. I en el mateix matent moment que va tenir, l'esperit de la bèstia va guanyar l'esperit de l'arbre i el va atacar un irreprimible desig de destrucció. I amb un sol moviment els va matar tots. No anem a buscar coses rebuscades. Són coses molt del quotidià, són coses de cada dia, són sentiments que tothom té. Per tant, quan t'estan parlant d'alguna cosa que t'hi pots identificar, òbviament és com molt més directe. A més, no hi ha floritura, és el que és, ja està. Sí, arriba. I conten i diuen que fou davant d'aquella horrorosa i aberrant aparició que es va revelar aquell terrible i primer pecat damunt la terra. Sempre busquem espais que siguin bonics, perquè la bellesa és una qüestió, jo diria, indispensable a les nostres vides. I perquè és un espai que és poc conegut, que segurament la gent no hi ve gaire, que es pot venir a peu fent una petita excursioneta com hem fet, i perquè volem aportar-nos tot això, a part dels bons espectacles, espais que per ells mateixos puguin també
tenir un sentit amb l'espectacle. I en aquest cas, com que és un espectacle que hi ha a la capelleta, que es fa la caminada, ja dèiem, és una qüestió com de recolliment, també anem a buscar un espai que estigui aïllat dels nuclis, que només s'hi vingui a fer això, i per tant, aquesta va ser la raó. Al lector se le llenaron de pronto los ojos de lágrimas y una voz cariñosa le susurró al oído: ¿Por qué lloras si todo lo que lees en este libro es de mentira? Y él respondió: Lo sé, pero lo que yo siento es de verdad. Amb el David totes les peces van acompanyades amb guitarra. Jo no diria acompanyament, sinó que anem a la part. El text agafa molta presència, però el text no seria el mateix sense l'acompanyament o sense aquesta guitarra que va en paral·lel. En fem una dotzena, aproximadament. Depèn del dia, com veiem el públic, en podem fer una mica més, una mica menys, com ens sentim nosaltres. De vegades dius, ja està bé, ho deixem aquí. No? I de vegades dius, va, que ara n'afegirem un. Per tant, entre 10 i 12 anirem, segurament. I diuen que encara ara, quan aquell home passeja pel món, la brama ja ha corregut abans que ell. I quan el veuen arribar als pobles, a les ciutats, a tots els forts, la gent diuen, mireu, és la perla, que ve. Aviseu a tothom, ha vingut la perla, Mireu la perla, L'Eva enguany ha tombat més per la comarca. Sí, ens ha estat un total de 18 municipis on hem anat a fer incís. Per tant, comarca, estem parlant de Penedès ja, parlem ja com un terme únic, i el que sí que ens hem trobat és que la gent ha circulat molt d'una banda a l'altra. Gent de Sant Sadurní que van anar a Calafell, gent de la Bisbal que han pujat cap aquí dalt, per tant és una mica la raó de ser també de fer territorialitat i intercanviar-nos a nivell d'espais. No? Qué oscuro es el nocho y que solo he perdido mi alma entre las vientas, entre las fuegas, entre los rejos. El vido nos traiciona. Qué duro el aventuro de vivir. Y por un momento estuve a punto de tirarme a la vacía. ¡Qué poema! Jo diria que el més important és anar als pobles. Els nuclis de població més grans se suposa que ja tenen, se suposa perquè tampoc és així sempre, no? Però que ja hi ha algú que se n'ocupa de poder gestionar cultura. I els pobles petits a vegades és més complex per temps, per disponibilitat, per pressupostos. Per tant, jo diria que l'indispensable de l'Ebre precisament són aquests nuclis tan petits, tot i que, òbviament, aquest acumulament dels més petits te'l donen aquests més grans, on fem més incís, com podrien ser enguany, el Vendrell i Sant Sadurní, no? Que Sant Sadurní fem 3 dies, el Vendrell vam fer un dia sencer. Però, i tant, indispensable. O sigui, l'Ebre no seria el mateix sense totes aquestes poblacions petites. Seria una altra cosa. Quan parles amb els professionals saps que no és tan fàcil al mig del mar saber si una persona realment està morta o no i no es pot deixar una persona flotant perquè, mira, no seria el primer cop. Doncs el que ens demanaven era una mica que expliquéssim com ens ha canviat l'experiència de treballar a tots aquests anys al Mediterrani i en els últims amb aquesta història dels refugiats. Aleshores, intentar passar aquest testimoni de la gent que he conegut, trencar amb aquesta imatge del refugiat com una víctima i explicar-lo com un lluitador, perquè és com jo els veig, com gent que lluita per canviar les seves vides, i transmetre una mica la cruesa de les situacions que s'estan vivint, que expliquem cada dia en un diari, doncs amb un format més petit, més proper, on la gent et pot fer preguntes i també donar un missatge d'esperança, no? Que les coses es poden canviar. El de les entranyes de l'Eva, precisament, és un espectacle que va sorgir fa 4 o 5 anys, no fa pas gaire, i era, volem algú que ens expliqui la seva vivència, no un actor o un narrador professional que ens expliqui una història d'una altra, sinó que volem algú que ens expliqui la pròpia vivència, com viu el conflicte, o viu la malaltia, o viu el viatge, el que sigui, no? Quan jo explico alguna cosa davant d'una altra persona, al capdavall el que acaba calant és la capacitat comunicativa i aquest veure'ns i mirar-nos als ulls. Sí, aquesta comunicació que jo t'estic veient i estic veient com reacciones el que t'explico, això és màgic. Home, el que hem vist aquí a la plaça és que anaves parlant i s'anava acostant gent per escoltar, no? Per tant, jo crec que sí, jo crec que són coses que interessen, que preocupen i que la gent té ganes de pensar que no hem de fer viure i patir tant a la gent, no? Muchos años después de aquel gran evento histórico, concretamente en otoño de 2012, llamé
a uno de los directores de casting más importantes de España. Director de casting es el que da trabajo o no a los actores, más o menos. Y le digo, ¿qué te iba a decir? Soy Alberto San... Sí, soy yo. Sí, mucho tiempo sin llamarte. Bueno, pues por... me da vergüenza, pero te voy a ser franco. O sea, estoy atravesando una etapa... ¿Cómo decirte? Una etapa, bueno, pues, buena no es, ¿no? Buena no es. Entonces, si tú pudieras conseguirme algo, lo que fuese pequeño, yo te lo agradecería, porque la verdad... Y él me dice, mira, Alberto, yo te consigo algo, ¿vale? Hòstia, muchísimas gracias. Festival EVA és un festival de narració i tradició oral que es fa amb proximitat territorial i proximitat amb els actors o actrius o narradors que vinguin a fer els espectacles. Per tant, el que estem buscant és singularitat territorial, amb espais que puguin ser pròpiament espais escènics per fer els espectacles, i que la gent pugui estar realment molt a la vora. Òbviament, això va vinculat amb una qualitat indiscutible dels espectacles i amb continguts també per part dels espectacles. No es tracta tant de fer un divertiment, sinó que a través del text hi puguin haver agents professionals, en aquest cas els glosadors, els actors o els cantants, que sigui que vulgui venir, que a través de la paraula dita, sigui quina sigui la seva fórmula, puguin arribar a comunicar amb el públic que tenen al davant. Perdó, perquè... Fíjate qué bueno es en un espectáculo de teatro tener el texto a mano, porque de pronto he pensado, creo que me he saltado algo. No estoy seguro, pero... Sí, lo important és que el protagonista, el que és el que està fent l'espectacle, o els, pot ser un plural també, mai fent més de 3-4 persones, el pal de paller és la paraula. No tota l'ornamentació escènica, ni atrezzo, ni decorats, ni tan sols equipament tècnic. O sigui, la persona per ella mateixa despullada ha de ser suficient per poder comunicar tots els continguts que tingui ganes de comunicar. Pareu tots els rellotges. Desconnecteu tots els telèfons. Doneu el gos perquè no bordi l'os més suculent. Silencieu els pianos i amb timbals amortits emporteu-vos el fèretre i que entrin els amics. Deixeu que els avions gemeguin dalt del cel escrivint-hi el missatge: el meu amic ha mort. No vull estrelles ara. Feu-me negra la nit, perquè res pot dur-me res de bo. Sempre hi ha el concepte del que és els mestres de la República, que allà on hi havia escoles, ells giraven amb el carro i feien escola. Una mica l'objectiu de l'EVA és que la cultura, aquest petit format, tot això que estàvem dient abans, pugui arribar a tots els municipis, pugui arribar a tothom. Jo diria que és la part més important. Ha de ser com un dret universal. Tenim el dret universal a la sanitat, hem de tenir el de l'educació i també s'hauria de poder tenir el de la cultura. I a més, no només tornem-hi, cultura per fer, per entretenir, que també hi ha de ser, sinó una cultura amb qualitat i continguts. He anat al mercat dels ocells i he comprat ocells per tu, amor meu. He anat al mercat de les flors i he comprat flors per tu, amor meu. He anat al mercat de la ferralla i he comprat cadenes, feixugues, cadenes per tu, amor meu. I després he anat al mercat dels esclaus i t'hi he buscat, però no t'he trobat, amor meu. Ja està, és una animalada. Pues, molt interessant i exigent a la vegada, perquè té una manera d'explicar les històries molt... Com et diria? Molt intensa. Llavors, bé, haig d'estar molt en forma per poder-la acompanyar com cal. Home, a veure, tot el que siguin festivals, que sigui cultura, tot això és positiu 100% per tots els que ens dediquem al món de l'espectacle, i penso que per tothom, que hi hagin coses culturals, hi hagin espectacles per anar a veure i que la gent agafi l'acostum de veure coses i anar a espectacles, és positiu 100%.
sí, sí. Mira, el Festival EVA d'aquest any jo diria que ha anat molt bé, i jo diria que ha anat molt bé, a més el temps ens ha estat favorable, les nits han estat suaus i els espectacles han estat de nivell, i acabar el festival amb la directora del festival a Subirats ha estat una ocasió genial. Molta gent ha descobert la Jordina Biosca en aquesta explicació, en aquest espectacle de l'amor i la mort, per tant, jo diria que ha anat molt bé, i ja tinc ganes de que es faci el 15è aniversari del Festival EVA, que serà l'any que ve, el 2019. Bé, la participació ja feia anys que Subirats ja havia acollit espectacles de l'EVA, i ara, no sé, portàvem 6 o 7 anys que no. Jo es conec bastant, tots els espectacles de l'EVA són segell de qualitat, i aquest any ens hem decidit. Els espectacles d'una qualitat, abans ho dèiem, professional. Molt ben preparat, l'equip jo trobo que ha treballat moltíssim, i els artistes professionals. Alberto San Juan em va agradar molt, la mateixa Jordina, la inauguració, el concert de la Lídia Pujol, em va agradar molt. Però la veritat és que són molt interessants. A més, aquest d'avui ha sigut molt especial, perquè l'indret és... Home, jo no el coneixia, això que està tan a prop, però... Bueno, un 10, un 12 ha sigut, vull dir... Sap greu que són aquelles coses que t'agraden tant que diries, ostres, voldries que més gent ho gaudís, no? Estic molt contenta pels municipis que han participat, pels espectacles que s'han portat, per la reacció de la gent que han vingut, i també estic molt contenta perquè tenim un equip que treballa amb l'EVA, de gent que treballa al voltant de l'EVA com a molt consolidat també, que són un pal de paller indispensable. Vull dir que no és cosa d'una persona que tiri endavant un carro que pesi 3 tonelades, ni molt menys, no? Per tant, com que tots els factors conflueixen i encaixen bé, alegria. Perdó, eh? Bueno, no sé, eh? Anem a sopar! Que totxos que sou!